Alcalde de Centelles, moltes gràcies. Regidora, regidor, senyores i senyors, gent de la comissió, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més a l'obertura d'una nova exposició. I avui tenim el goig de presentar-vos doncs, en David Casal. Ens sembla, aquest matí ho comentava, ens sembla que aquests objectius que ens havíem plantejat i era compartir aquesta sala en un referent, doncs anaven ben encaminats. Doncs, primer de tot, doncs, felicitar-te i agrair-te que hagis volgut venir a exposar aquí amb nosaltres. Us he de comentar que ell és de Centelles, com veieu és molt jove. Ha preparat aquesta exposició amb molta il·lusió, ell va venir l'estiu passat, va visitar el Palau, nosaltres, conjuntament amb la comissió, vam procurar convèncer-lo de que seria una sala, que la seva obra hi quedaria molt bé i que a més era un lloc molt bonic per exposar-hi, i ell ho va acceptar. Llavors aquesta setmana doncs, ha vingut i ha col·locat aquesta exposició que porta per títol Memòria de Temps. Parlau-vos jo d'una exposició, quan davant hi ha l'autor, és que tampoc em veig amb cor. Per altra part, el que també us he de dir és que cada quadre, cada cosa, tothom té la interpreta de la seva manera. Sí que quan els autors et donen unes directrius o et parlen de què vol dir, te la veus una mica diferent. Jo he llegit una mica el que comenta ell d'aquesta exposició. Ell diu que quan era petit doncs, anava a pescar amb el seu pare i anava a pescar després a defensar indrets del Ter. Llavors, evidentment, les coses quan ets petit es veuen d'una manera, però és que a més, com que l'entorn canvia, doncs quan ets més gran es veuen d'una altra. Ell sembla ser que hi va tornar quan era més gran i no era ben igual. I diu, mira, doncs potser per una manera, perquè quedi per sempre, jo el que faré és eternitzar tots aquests paisatges amb la meva pintura i evitar que el pas de noves aigües se'ls emporti. Sí, seria una mica això. Dir-vos també doncs, que ell és llicenciat en Belles Arts per la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona, que ha rebut diferents premis, que ha exposat a la Sala Parés, que a més també ha treballat a la Sala Parés, que treballa també a l'Escola Municipal d'Art de Centelles, que ha guanyat diferents premis, però m'ha semblat que anar explicant tot el teu currículum, malgrat és molt jove. Dues coses, eh? La primera, doncs, volia agrair a l'Ajuntament doncs, que em cedissin l'espai per poder portar a terme aquesta exposició i sobretot a la comissió de l'Espai d'Art que, bueno, arran de conèixer ja fa molts anys en Jordi Vilarrodà, en Gerard Sala, potser encara fa més anys que va ser professor meu a la facultat i després a l'Eusebi que em va acompanyar un dia doncs, a voltar per aquí a trobar racons que jo desconeixia. Això em van ajudar una mica doncs, a retrobar aquests espais que jo havia perdut, no? Això que explicava ella de que jo quan era petit doncs, havia vingut molt per aquests indrets a pescar amb el meu pare, amb el meu avi i doncs, llavors vaig estar molts anys sense venir-hi a pescar. I vaig recuperar el riu d'una altra manera, que va ser a través de la pintura. I aquí teniu una mostra una mica d'aquest treball, que veureu que no són tots recents, sinó que he fet una mica un recull de lo que he anat treballant al llarg de molts anys, perquè el tema del Ter no és una cosa que m'hagi inventat ara per portar-la aquí, sinó que és un tema que ja fa molts anys que jo vinc treballant, i que quan vaig veure aquest espai, d'altra banda espectacular, doncs vaig trobar que era un tema ideal, ja que era aquí mateix, i una excusa per reunir alguna d'aquestes obres que havia fet al llarg d'aquests anys i completar-ho d'una altra manera amb obres més recents que veureu que són poder més la que hi ha aquí en la planta baixa. També veureu que em va agradar dividir l'exposició en dues parts. La planta baixa, que és tota obra sobre paper, i el primer pis, que són obres ja fetes sobre tela i sobre fusta, potser més elaborades. Bueno, espero que en disfruteu i gràcies per venir-la a veure. Allà no s'exposa nets a la partida de l'estat. Sí.
euro i una caixa.